Debe ser la Senectut. Gol. Que sigui Joel. Bé, ara Moreno, que ve anticipant-se amb aquesta zona defensiva. Ui, que bona era. Ser Legends la podia traure. Subscriu-te, com deia. Al final la pilota cap a darrere no ho veu clar per Jordi, que ve la bicicleta per marxar amb velocitat de Jordi. Ui! Right, intenta canviar de banda, però la recupera aquí senyor Jordi Mateu. Jordi per la defensa altra vegada li molt Jordi cap a Martí, Martí cap a Jordi, al final li arribarà i gol. I la Roca Joel, hòstia, sort-lo. Les que va tindre l'altre dia, Escarna Bobs, 1-19. El Ilerda que la pot tindre Nazareno no és Carles que la xafa, Carles. Ilerda, Wolves 3 i espera que ja pot tindre el segon. Castells Produccions. Pues arriba. Legends, la intenta ficar cap a dalt. Rai, que la perd, el gol. Padró, baix Adrián, ara. A baix fent-se gran el porter de l'Ilerda, Wolves per evitar. Terra i a l'esquerra, si el veu pot ser el tercer. Pues gol. A veure, ara Carles, que no li dones. Jordi per Joel La Roca. 10 minuts. Segona part, Moreno. Gol. Uops, César i Martí, quina combinació. César i Martí. Oh, quin golat de futbol. És el que mana 10 segons i que bona, però Moreno. Pues gol.